Bona tarda a tothom, benvinguts i benvingudes. Des de l'Espai Família Escola us oferim la tercera xerrada d'aquest curs a càrrec de la senyora Eva Bach, que ens parlarà de la petjada familiar i la força d'educar, per educar. Eva Bach és pedagoga, escriptora, va estar 7 anys a l'escola com a mestra i ara en fa més de 15 que es dedica a la formació i orientació de famílies i professorat. És també columnista del diari Ara, assessora de la revista Viure en Família, professora de postgrau universitaris i autora de diversos llibres i mare de 2 fills. Sense res més, us la passo, espero que disfruteu. Que sapigueu que des de l'Ajuntament, un cop hàgim acabat ja aquesta xerrada, ja començarem a preparar doncs, les que volem fer de cara al curs vinent. Moltes gràcies, Eva. Moltíssimes gràcies per la presentació i moltes gràcies per convidar-me a venir a fer aquesta xerrada. És un plaer, és una de les coses que més m'agrada. Se'm sent, sí? Parlar amb famílies, no sé si és que... Val. Parlar amb famílies, transmetre les meves reflexions com a pedagoga i també com a mare, des dels dos vessants, sobre una sèrie de temes que em preocupen tant com a la majoria de vosaltres, suposo. Per això vosaltres esteu aquí, per això jo em dedico a reflexionar, a indagar i a estudiar sobre aquests temes. I sens dubte un dels temes més apassionants que he descobert en els últims anys per investigar és parlar sobre la família, investigar sobre la família, reflexionar amb famílies sobre la família. És un camp de pertinença amb una força increïble i meravellosa que, sigui com sigui i sigui com hagi sigut aquesta família, sempre tenim la potestat d'utilitzar tot el que hi ha en aquest camp, tot el que vull allà dins, al nostre favor o a vegades per complicar-nos la vida. Ens podem quedar atrapats amb excuses, amb històries que ens han fet patir i no sortir d'allà i seguir amb allò, i també podem sortir-ne amb una mirada nova i a vegades aprofitar el que aquesta mirada de queixa o de lament no ens deixava veure que també hi havia, que era la força per viure, la força per educar. Totes les famílies tenen força per educar. Totes les persones, tots els pares i mares tenim força per educar. A vegades la tenim enterrada sota capes de moltes coses que no ens la deixen veure, que no ens hi deixen connectar. Fins i tot les famílies que poden haver fet una mala influència o poden fer una mala influència en el sentit vital, vitalista, sobre els fills o filles, en el sentit d'expansió, de salut, de creixement, poden tenir una força per educar, la tenen, però segurament ha quedat malmesa, ha quedat desvirtuada, ha quedat interceptada per alguna cosa i s'ha de buscar què és allò que intercepta. Des de que m'he anat posant dins amb aquest tema de la família, doncs, com us deia, cada vegada me n'adono més de que anem a cegues si a l'hora d'educar no intentem reflexionar sobre aquelles pautes que ens venen de família, sobre aquelles coses que fem o no fem a resultes de la família que hem tingut, perquè la família no ens ho ha ensenyat i no ho podem fer, o perquè la família ens ho ha ensenyat i no ens agrada i llavors volem fer una altra cosa, o perquè la família ens ho ha ensenyat, ens ha agradat i per tant ho volem reproduir. Sense ser conscients de totes aquestes coses, és difícil realment rescatar la força per educar. Jo fa anys que ho he dit abans al presentar-me, doncs que m'he dedicat a l'escola uns anys, he estat amb nens i nenes d'infantil i primària fins l'any 94, i a partir del 97-98 vaig començar les meves primeres xerrades amb adults, amb famílies i amb professorat. Des de llavors vinc dedicant-me a la formació i a les conferències amb famílies i professorat, i en aquells primers anys em va fer sortir de l'escola l'interès per les dimensions invisibles de l'educació que estaven molt presents i que no sabíem com atendre-les, com per exemple la dimensió emocional. O sigui, això va ser una de les coses que em va fer sortir de l'escola, l'interès per tot allò que estava molt present, tot i no ser visible i tangible. I després també l'interès
veure què podíem fer els adults per deixar una influència, una herència més sanejada en els nens i nenes, perquè també veia coses dels nens i nenes, per tant dels nostres fills i filles, que si des de casa el que transmetíem, reflectíem, era diferent, doncs s'estalviarien problemàtiques. Però tot això em va portar a sortir de l'escola, vaig estar un temps amb el tema de l'educació emocional molt a fons, i després fa una sèrie d'anys vaig tenir ocasió de conèixer la mirada sistèmica, la perspectiva sistèmica de les constel·lacions familiars i de més, que és una mirada que he tingut molt present sempre més des d'aleshores, perquè crec que aporta respostes, que dona respostes, i que ens il·lumina zones que teníem en penombra i que ens estaven influint sense que sapiguessin que ens influïen. I d'això és del que intentaré parlar avui, de coses que potser no són tan visibles, tan tangibles, però que entendrem i segurament sabrem molt bé a què m'estic referint o què volen dir, perquè tots les coneixem, tots les sentim i tots les experimentem en algun moment o altre. La família, com us deia, és el primer camp de pertinença i el més important de tots, genera els vincles més forts de les nostres vides i, sens dubte, el vincle amb els pares i amb els ancestres doncs deixa una petjada emocional, una petjada emocional profunda. Això intentaré anar-ho demostrant. Tant és així que és tan forta la petjada de la família que es pot dir, hi ha autors que diuen, Bert Hellinger ho diu, per exemple, que des del primer moment i al llarg de tota la vida, i des del primer moment vol dir, fins i tot des del moment de la concepció i per tant durant la gestació i per tant també des del primer dia que el nen o la nena neix, els nens estan vinculats a la seva família per amor. És a dir, és amor perquè vol sentir que pertany, que se li dona la pertinença i que és acceptat dins d'aquesta família. I necessita també, en certa mesura, que sigui reconeguda pels altres, aquesta pertinença i la dignitat també dels seus. Això va més enllà de com siguin els pares i mares. És a dir, aquest amor hi és en lo profund, en un sentit profund hi és, més enllà de si els pares o mares ho fem bé o ho fem malament, si fem una influència positiva o negativa. És una força primària. Aquest amor l'hem d'entendre no com una cosa il·lusa, com una cosa sensiblera, sinó com una força primària de vinculació inconscient, profunda. L'amor entès com aquest vincle inesborrable, que no es pot destruir, que jo pertanyo, que jo sóc d'allà i vinc d'allà, i en un sentit profund sempre és així, encara que després ens n'allunyem, la influència no sigui positiva, etc. etc. El vincle amb els pares és tan important, pesa tant, que sembla ser que la nostra condició de fills pesa més que la nostra condició de pares. Dit d'una altra manera, som pares i mares bastant en funció de com hem sigut fills i filles. És a dir, la nostra manera de ser pares i mares té molt a veure en com hem sigut fills i filles. Això no vol dir que fem el mateix que van fer els nostres pares, però pot ser que fem exactament a l'inrevés perquè no ens va agradar el que feien els nostres pares, amb la qual cosa està clar que la nostra condició de pares està influenciada, està determinada per les nostres vivències com a fills, pel nostre vincle com a fills. El vincle, o sigui, és com que constantment està present amb nosaltres, tant si ho fem igual com si ho fem tot diferent, tant si legitimem aquest vincle com si no el reconeixem i ens hi posem d'esquenes perquè l'invalidem, segueix estant present, seguim actuant per la força del vincle. Bajo el signo del vínculo, diu Boris Cyrulnik, té un llibre titulat així, o sigui, estem sempre sota el signe del vincle. Tot el que fem, ho fem en funció del vincle i de les emocions que aquest vincle ens ha generat. Aquest vincle que és inesborrable i que a un nivell profund, com us deia, necessitem reconèixer-nos com un dels nostres. I encara que ens hi girem d'esquena, hi seguim lligats. Tota la nostra història, tot el nostre bagatge, l'oposició, la confrontació, és a dir, l'amor uneix, però l'odi a vegades uneix més fortament encara. O sigui, també t'uneix amb allò odiat. Hi ha gent que diu que els que se separen a vegades continuen amb litigis interminables perquè és una manera de seguir units d'alguna manera. Quan ja no poden seguir units de bones maneres,
doncs segueixen units de males maneres. L'odi és una altra forma de seguir units. I a vegades, com us dic, pitjor, més forta, inclús. L'amor dels fills als pares, per dir-ho d'alguna manera, en aquest sentit, enteneu-me, originari, inconscient, primari, primitiu, profund, essencial, vincular, en aquest sentit, és irrenunciable. I si nosaltres no reconeixem conscientment aquest vincle, si no el validem, si no el legitimem conscientment, sí, jo vinc d'aquí i sóc el que sóc, per oposició, o gràcies a això, o malgrat això i gràcies a això, que també és una bona combinació, si nosaltres això no ho reconeixem obertament i conscientment, si la nostra consciència no és clara amb la nostra pertinença i amb els nostres vincles, el nostre inconscient, que té més força que la consciència, i és més gran, i va més ràpid, i és més antic, i és més savi, que passa que funciona en programes antics, buscarà maneres estranyes i no sempre saludables de fer patent la força del vincle. I això ho intentaré explicar i posar algun exemple. En el llibre que vam escriure l'any passat amb la Cecília, ella està al servei de la dona i de la gent gran de l'Ajuntament d'Elx, i conjuntament vàrem escriure aquest llibre, Por amor a mi família, que està escrit en forma de cartes entre totes dues, on parlem de tots aquests temes dels vincles, la petjada familiar, i en una pàgina d'aquest llibre diem que l'ànima dels fills, podríem dir l'inconscient dels fills, podríem dir-ho així també, necessita estimar els pares d'alguna manera, l'essència profunda del nostre ser intern, necessita estimar els pares d'alguna manera o, si més no, agrair-los en alguna mesura la vida. I una manera maldestra de fer-ho quan els rebutgem o quan no se'ns permet estimar-los obertament perquè potser es considera que no són dignes de la nostra estimació, és sent com ells, patint com ells, repetint els seus mateixos errors i defectes i a vegades sentint com ells també. El vincle amb els pares és inesborrable, si no els estima la nostra consciència, els estimarà el nostre inconscient i pot ser que ho faci d'estranyes maneres. Quan no ens podem vincular a través de l'amor, la gratitud o l'alegria de viure, ens vinculem o ens podem vincular a través de la tristesa, la ràbia, la frustració, el patiment o, com us deia abans, l'odi. Òbviament, sembla ser que és més saludable i ens fa estar més bé vincular-nos a través de l'alegria de viure, a través de la gratitud, si més no per la vida que hem rebut, que no pas des del patiment, des de la tristesa o des de l'odi. Sembla ser que les persones estem més bé quan ens vinculem des d'aquestes primeres sentiments i valors que quan ens vinculem des d'aquests altres. Poso un exemple d'això, uns quants exemples de maneres estranyes de vincular-nos quan rebutgem o quan no reconeixem o no agraïm, si més no, la vida. Quan no volem saber, quan, en certa manera, rebutgem el vincle o despotriquem del vincle. En el llibre parlem d'una senyora de 40 anys que va anar a consulta perquè no aconseguia mantenir una relació estable amb cap home, no? I a més que alguns només, o sigui, ligues d'una noche, i ella no volia això, ella volia una parella estable. I resulta que amb molts doncs, aconseguia com a molt això, anar-se'n al llit una nit. I investigant la seva història familiar, aquesta senyora havia sigut adoptada, ho havia sapigut sempre que era adoptada, que els seus pares li havien dit, els pares adoptius, però el que no havia sabut i no va saber fins més endavant que ella va començar a investigar, quan els seus pares ja adoptius ja eren morts, és que la seva mare biològica era una senyora que exercia la prostitució i que havia tingut molts fills i els anava donant en adopció. Clar, des d'un punt de vista sistèmic es va treballar amb ella, sistèmic i emocional, es va treballar amb ella dient-li que si no podia ser que aquest fet de no tenir una parella estable fos una manera de sentir-se a prop de la seva mare biològica, que òbviament tampoc havia tingut parelles estables. Era com una manera inconscient de reconèixer aquest vincle. Per ella va tenir sentit això, des del punt de vista emocional, perquè això és un treball que es fa amb consulta i tocant, doncs, evidentment, el cor, i aquesta senyora, sabem que al cap d'un temps va tenir una parella, que no immediatament, però al cap d'un parell d'anys, doncs tenia una parella com la qual ja portava un temps quan vam tenir notícia, ja portava també un parell d'anys. Un altre exemple,
una noia que talla la relació amb el seu pare perquè era un catòlic intransigent, molt fanàtic, quasi ultraconservador, i ella es fa budista. A veure, clar, no té res a veure una religió i una altra, són molt diferents, però abraça una religió com el seu pare. Però es fa budista d'aquí, o sigui d'aquí, de casa nostra, aquesta noia, no una noia de no sé on, sinó d'aquí, catalana. Llavors es fa budista i segueix el budisme, però així també. No? També el segueix d'una manera totalment radical, entre cometes. No? Llavors, doncs ja ho veieu, també pot haver-hi la força del vincle aquí darrere, pot ser-hi, pot ser una manera de mostrar l'amor al pare encobertament quan no es pot demostrar obertament perquè no podem estimar allò altre. Un de molt clàssic, allò que més rebutgem de les nostres mares i a vegades és el que més ens hi assemblem. No? I per més que volem fer-ho diferent, acabem fent el mateix. No? Jo a vegades dic que a la meva mare li dic, mira si t'estimo, que hasta copio de tu el que no m'agrada. No? Es repeteixo el que no m'agrada de tu, llavors, però si això ho pogués fer una mica diferent, potser m'aniria molt bé. I llavors hasta em diu, doncs filla, jo m'encantarà si ho fas. No? O sigui que quasi que tens el permís per fer-ho diferent directe, quan dius això, quan li dius que l'estimes molt. Mercè Travasset, que no és d'aquí però viu aquí, té un exemple de la clau que contenia el clauer on explica com amb ella, quan estava a l'Institut de Viladecans, en el seu llibre de pedagogia sistèmica explica aquest exemple, va anar una nena que la van derivar per conductes disruptives, dificultats acadèmiques, tota sèrie de coses, ella era la psicopedagoga del centre i estaven al despatx parlant amb ella i la nena només feia que donar cops amb la clau i quasi bé no li feia cas, fins que ella li diu, amb el clauer, no? Amb el clauer i les claus, fins que ella li diu, portes un clauer molt xulo, i a partir d'aquí li explica que l'ha fet el seu pare. Llavors ella li pregunta si el seu pare es dedica a l'artesania i li diu que no, que estava a la presó i havia fet aquest clauer a la presó. A partir d'aquí li comença a parlar del pare, de qui ella no havia parlat mai, ni amb cap mestre, ni a l'institut, ni amb cap company, ni res, perquè òbviament l'avergonyia que el pare estigués a la presó. La mare s'havia separat del pare, tampoc havia portat a la nena a veure'l perquè considerem que no és gens agradable portar una nena a veure el seu pare a la presó, moltes mares o molts pares ho consideren així, i la nena havia perdut tota relació amb el pare. I el germà es veu que era més gran i sí que l'anava a veure, però ella no. Llavors, ell entén que aquest clauer contenia una clau, i la clau era que les seves conductes disruptives i tota la seva història era una manera de fer present el pare, feia el mateix que el pare. Feia coses per ser sancionada constantment. I llavors li diu si veu el pare, li explica tot això, si li agradaria veure'l, si li agradaria que ella parlés amb la seva mare, parla amb la mare, li diu que li sembla que podria estar bé, la mare s'hi ve a anar-hi, li diu que li sembla que podria estar bé que la nena el veiés, però que si no vol tampoc s'obliga, no? Però que li sembla que podria estar bé, que podria ser equilibrador per ella. Bueno, a partir d'aquí comencen unes visites, el germà li porta, la nena normalitza la figura del pare, la nena al final parla del pare tot el dia quan no en parlava mai i arriba un moment doncs, que li diuen que bé, que ara el seu pare ja té un lloc a la seva vida i a la seva escola i entre els seus companys i que segurament estaria bé que es dediqués a estudiar a partir d'ara i que segurament el seu pare estaria molt content si ho fes, no? I sembla ser que amb adaptació curricular i amb empentes i tal, però que aquesta nena al final aconsegueix sortir-se'n i millora i acaba secundària. No? I bé, això m'he trobat moltes vegades, nens que expressen les emocions que els pares no expressem. O sigui, nens tristos, per exemple, perquè els pares estem tristos però no reconeixem la tristesa ni som conscients de la nostra tristesa o no sabem de què ve la nostra tristesa, però els fills la capten perquè els nens tenen un wifi emocional potentíssim i encara que no parlem del que ens passa, ells registren el que ens passa perquè tenen la part emocional menys atrofiada o més bé que nosaltres i per tant reprodueixen, s'encomanen de les nostres emocions. I és com si ens convidessin a través de les seves conductes a mirar què ens passa a nosaltres. I el que fem nosaltres normalment és mirar només els nens i veure què li passa al nen, però no fem la mirada de què pot estar reflectint el nen de l'adult.
I a vegades no és res dolent, a vegades és, el que reflecteix és un estat d'ànim nostre amb el que nosaltres no estem connectats ni conscients ni sabem per on va ni quin significat i sentit té. Per tant, hi ha una transmissió emocional familiar. Una transmissió emocional familiar que comença, com us dic, com us deia abans, inclús abans del naixement. El Joan Garriga diu que quan un nou ser neix a la vida, mai no neix en blanc. Neix a tot el seu camp de pertinença. Pertanyem a un camp d'informació amb les nostres antenes obertes des del moment de la concepció, a tots els esdeveniments i a tots els sentiments del nostre sistema familiar. És a dir, ens està impregnant tot això des del primer moment de la concepció. No naixem en blanc, naixem amb una herència emocional. El nostre ADN també porta una càrrega emocional perquè la captem. I això, per exemple, avui en dia la ciència ja ho està començant a dir totalment que és així en l'embaràs i en la gestació. I s'està començant a veure també que existeix una herència emocional a més d'una herència genètica. S'ha vist també inclús amb alguns transplantaments. És a dir, hi ha una herència emocional també. Hi ha el que en podem dir un camp emocional familiar. Clar, què és el que captem, no? Per què hi ha una transmissió emocional, encara que aquesta transmissió emocional no la fem directament, no la fem en paraules? És a dir, com els nens capten allò que no els hi diem? Com porten una petjada familiar, una petjada emocional de coses que potser ni tan sols coneixen i potser ni els hi expliquem, que estan passant i els hi amaguem perquè no pateixin, o que han passat i que ningú en parla, i ells agafen com si se'ls impregnés un perfum, no? Com si en l'ambient hi hagués algo que és un aroma d'allò que ha passat. Això són les emocions, i aquestes emocions se'ls hi adhereixen com una segona pell. Mireu, les famílies són camps emocionals, camps d'informació de tot el que ha passat. O sigui, en una família està latent contínuament la història d'aquella família, amb els seus encerts i els seus errors, les seves alegries i les seves frustracions, els seus guanys i les seves pèrdues. Això està bategant contínuament en la família, encara que no en parlem, i és en l'ambient. I, a més, es reflecteix en allò que els hi diem sobre la vida, sobre les persones, sobre les relacions, sobre la mort, sobre l'amor, sobre la sexualitat, sobre l'enfermetat, sobre la salut, sobre el diner, sobre el treball, sobre els altres, l'amistat, la parella, és a dir, amb tots els missatges que els hi donem sobre els grans temes de la vida i amb tots els valors que nosaltres els hi transmetem, hi ha essències emocionals, d'olis essencials emocionals, de totes aquestes coses que han passat a la família, de com s'han viscut i de com s'han resolt, i de si s'han resolt o no s'han resolt. I si s'han resolt, els hi transmetem com a força per la vida, i si no s'han resolt, els hi transmetem com a vegades desesperança, desconfiança, feblesa, etc. Per tant, el que hem respirat a la família, encara que no s'hagi ni parlat, tots ho duem adherit d'alguna manera. Hi ha una petjada, que és el títol, la primera part del títol d'aquesta conferència d'avui, que és latent, encara que no l'explicitem, encara que no en parlem. Hi ha tres memòries emocionals, com a mínim. Tots tenim tres memòries emocionals. Del que hem viscut des que vam néixer fins ara. Que tot i així hi ha llacunes, perquè hi ha coses que les volem oblidar i les volem esborrar, però que també ens influeixen des de l'inconscient, segons com van anar i segons com les vam resoldre o no resoldre. Hi ha la de la concepció, gestació i naixement, que us deia que la ciència la té claríssima, també. I hi ha la memòria també del nostre clan familiar, és a dir, tota aquesta transmissió. Hi ha qui parla d'una quarta memòria, la d'una altra vida. Jo amb aquesta no hi entro ni surto, no dic que existeixi ni que no existeixi, simplement no hi entro perquè no en tinc coneixements, però hi ha gent que parla d'una altra memòria. Sabeu que hi ha cultures que parlen d'una altra, seria una quarta memòria. Però aquestes tres hi són. I nosaltres normalment fem cas a la primera i a parts de la primera, com a molt. A la petjada sempre busquem què li ha passat amb aquest nen que està així, però què pot estar passant a casa seva, però a vegades ja no només amb fets, sinó amb les emocions d'aquests fets, no? En com li pot estar afectant fins i tot una emoció silenciosa del pare o de la mare,
que tingui a veure amb algú que no és visible, que no és evident, però que està allà, que l'està afectant. Una mare que durant un embaràs, que durant l'embaràs hagi sofert la mort del pare, de la mare o de la parella fins i tot. Està clar que la petjada emocional serà d'un signe completament diferent i encara que no ho nomeni, tot allò va impregnant i va fent un tarannà, i va deixant una petjada en aquest nen que encara ha de néixer i evidentment quan neixi. Bé, aquesta del nostre clan familiar és la informació transgeneracional que està molt present en altres cultures, no en la nostra occidental, però sí en l'australiana, la xinesa, la hindú, la dels indis d'Amèrica, etc. Hi ha molts altres, africanes també, cultures africanes. Per tant, podríem dir que el substrat emocional de la persona, és a dir, la petjada aquesta emocional, té una petjada transgeneracional, en té una altra d'intergeneracional, que vol dir les emocions que tenen a veure amb els vincles amb els pares, amb com és el vincle amb els nostres pares, en té una altra d'intergeneracional, és a dir, de l'època que ens toca viure, del context històric, de la nostra adolescència, de la nostra etapa vital, històrica, i en té una altra de com nosaltres anem teixint tot això, la intrapersonal o intrapsíquica, és com tot això nosaltres ho anem integrant i quin significat li anem donant a totes les coses. I aquí poso unes ulleres de colors que simbolitzen la nostra capacitat per veure les diferents tonalitats de la vida i de les coses i de les persones. I a vegades, segons com han sigut aquests tres aspectes que tenim a dalt, ens hem quedat amb un sol color, m'explico? I potser tot ho veiem del color de la ràbia, o del color del lament o de la queixa, o del color de la desesperança, o del color de la temença. No? I el que està bé és que puguem tenir totes les tonalitats en les nostres ulleres de mirar la vida, que puguem veure tots els colors i totes les perspectives i dimensions de les coses, no només totes en un sol color, en una sola tonalitat. Com seria, doncs, si està clar que tenim una petjada emocional inesborrable, inevitable i que ens influeix, no? Fins i tot d'allò que no hem viscut, perquè és com si fos una essència que està a l'ambient i que la respirem i que se'ns adhereix, i a través, com us deia, dels valors, de tantes coses que ens diuen, del que ens diuen i del que no ens diuen, també, i de com reaccionen, perquè una frase com "ai, nen, els homes", no cal que et diguin res més, ja t'està dient coses de la història d'aquesta família, encara que no t'expliquin exactament què. Si a més després veus coses, doncs vas fent unes pel·lícules i et posiciones d'una manera determinada des del punt de vista emocional davant dels homes i per tant davant de la parella, per exemple. Per tant, aquesta petjada hi és i té a veure amb una cosa que potser ens ha dit la iaia i que després la mare no l'ha desmentit, o també ens l'ha confirmat encara que hagi sigut silenciosament, o a lo millor encara l'ha ratificat d'una manera molt més evident. Aleshores, com seria, com podríem fer, donat que portem aquesta petjada, com podríem fer una transmissió emocional saludable? És a dir, com aquesta petjada podria esdevenir saludable? La podríem transformar o reconvertir? Doncs mireu, d'una banda, ajuda que els pares comprenguem i respectem, per tant coneixem, el que han estat els fets i emocions significatives del nostre passat familiar. És a dir, que siguem historiadors de la pròpia família, que coneguem la veritat de la pròpia família, perquè la veritat és sanadora, la veritat cura. Jo crec que res cura tant com la veritat. La veritat ben dita, dita en paraules amables, dita en paraules dolces, dites en paraules que el cor les pugui tolerar, en paraules dignificadores, en paraules considerades, delicades, prudents, però la veritat cura, saber les emocions i els fets significatius, allò que és significatiu per nosaltres, per la nostra vida i la de la nostra família, poder-ho conèixer, comprendre i respectar. És a dir, no jutjar. Pensar que en les circumstàncies de tal, segurament hauríem fet tal, o potser pitjor encara. Que els pares també expressem els fets i emocions significatives del present. És a dir, que ens fem càrrec de les nostres emocions i de les coses que estan passant en el present. Que trobem maneres depurades i sanes de dir-ho. D'expressar-ho, de reconèixer-ho, que no ho amaguem. Ai, no, que el nen no pateixi, perquè si sap que no sé qui li està passant no sé què, patirà. Però és que és igual, és que veu el nostre patiment i pateix igualment i no sap per què. No sap què està passant i es pot imaginar molt pitjor, no?, del que està passant.
O després, pot ser que pateixi un dia que no n'hi ha per patir, perquè veu una cara estranya i es pensa que n'ha passat, vés a saber què, perquè quan estan amb aquella cara algú està passant encara que no li diuen. Que els pares també ajudem els fills a expressar les seves emocions. No allò de no passa res, no té importància, no, no, estàs dolgut, et dol molt, estàs trist, oi? Ara estàs enrabiat, ara és a dir, que puguem ajudar a reconèixer i a posar paraules a les seves emocions. Que escoltem les emocions de fons i la visió de la vida que hi ha darrere del que els hi diem. O sigui, darrere de les meves actituds, de les meves creences, dels meus valors, quines emocions s'escolten? Quina és la música de fons que s'escolta darrere de les meves paraules? Que és important, perquè sabeu que els nens aprenen del que veuen i no tant del que diem. Per tant, el que els hi queda és la música, no la lletra del que nosaltres diem. És la música del que nosaltres cantem. De la lletra no se'n recorden, però la música la tararegen sempre després. I els hi queda. Que ens preguntem si aquestes emocions que bateguen al darrere, aquesta música de fons, encomanen alegria de viure, esperança, optimisme, si els empoderen, o si els hi tallem les ales, si encomanen desesperança, desconfiança, por, pessimisme, i per tant afebleixen. Tot això és una transmissió, que ens ho preguntem. I no passa res si encomanen desesperança i aquesta desesperança la podem acotar i donar-li un sentit. I li podem dir al nen, sí, això ho transmeto amb desesperança perquè a mi potser no m'ha anat molt bé en aquí, però això no vol dir que no et pugui anar bé tu. I jo t'ajudaré i estaré molt content si a tu et va bé. Però a vegades fem el contrari, els hi volem transmetre esperança des d'una esperança nostra que és fictícia. I tampoc. Hem de reconèixer què estem sentint per poder-ho transformar. Que els pares revisem l'origen també de la nostra actitud, perquè quan tenim consciència, la consciència és l'eina que ens ajuda a obrir portes. I que reparem el que pugui estar malmès. Evidentment, si a més puc reparar-ho per mirar-m'ho amb esperança, doncs encara millor. Però si més no, la consciència de la meva desesperança és més saludable que intentar amagar i transmetre desesperança o voler transmetre esperança des de la meva desesperança. No reconeguda, m'explico? Bé, com vincular-nos sanament? Doncs mireu, ens vinculem sanament com quan, siguin com siguin els nostres pares i tinguem la relació que tinguem, o tant si en tenim com si no, som capaços de fer una mirada amb els ulls de dins, des del cor. Com adults, aquesta mirada només la pot fer l'adult. Només la pot fer l'adult. El nen o l'adolescent no pot fer aquesta mirada. No té la maduresa per fer-la. Aquesta mirada al cor és la mirada que els veu com a persones limitades, com a persones que han patit adversitat i coses que els han superat, transformant emocions infantils i adultes en emocions adolescents. Emocions infantils i adolescents en emocions adultes. És a dir, quan deixem d'estar en la queixa del que hauríem volgut, desitjat i anhelat com a fills i toquem la realitat com a adults del que ha sigut tal com ha sigut i intentem fer alguna cosa positiva amb aquella realitat. Quan ens podem narrar la nostra història d'altres maneres, és a dir, quan podem canviar el nostre conte, quan podem deixar d'explicar històries de desgràcia o la desgràcia li podem posar unes pinzellades de rosa que ens donen força i que ens donen esperança. Això, evidentment, hi ha un treball terapèutic moltes vegades per fer això. I teixint mantells de paraules, és a dir, amb paraules que reparen els vincles. Les paraules, el Boris Cyrulnik diu, mentre hi ha paraula hi ha esperança. Mentre nosaltres tenim paraules per explicar les coses d'una altra manera, podem amb les paraules, perquè les paraules, a vegades canviant la lletra, de sobte canvia la música, perquè és que costa molt mantenir la mateixa música si canvies la lletra a vegades. Aleshores, es restableix l'impuls vital originari i ens vinculem sanament quan volem fer-ho diferent dels nostres pares, doncs ho fem sense jutjar i ho fem en honor al que no vam poder fer o en honor a ells, que potser haurien volgut fer una altra cosa en el fons del seu cor. Si pogués parlar al seu cor sense totes les capes de dificultats i limitacions que les persones tenim, segurament ho haguessin volgut fer diferent, i també per alegria d'ells, que a vegades allò que va quedar interceptat es restaura i restableix d'una altra manera.
Bé, el Joan Garriga diu que en les profunditats de l'ànima, encara que un fill rebutgi els seus pares, també s'identifica amb ells. I diu, el que ens cura és que puguem abraçar els nostres el nostre cor, els nostres pares, i no tant que siguem abraçats per ell. Això, l'adult, eh? Això es refereix a l'adult. Clar que el nen necessita abraçada, però quan no les hem tingut, diu que ens cura. Quedar-nos sempre és que no me'n van fer, o poder dir, abraço el per què no me les van poder fer. I que segurament, si això no hi hagués sigut, me les hauríem fet. I a lo millor me les volíem fer i no podíem. No, no eren capaços. El Huxley, el d'un mundo feliz, diu una altra cosa que m'encanta, que és que som el resultat de la nostra herència, del nostre entorn i del que hem fet nosaltres amb aquestes dues coses. Em sembla genial, perquè a vegades diem, oh, és que com que l'herència i l'ambient van fer de mi això, jo ja no puc fer res, no? Doncs l'adult diu, no, no, l'adult és el que agafa les regnes amb la tercera, amb el tercer factor, amb la seva pròpia responsabilitat. I el Cirúlnik, que com us deia, diu que mentre hi ha paraula hi ha esperança, perquè amb la paraula sempre es poden transformar els records i transformar també les emocions. No? Aleshores, hem vist la petjada emocional familiar, hem vist com la podem sanar, hem vist com la podem transformar, què ens dona la força per educar, no? És a dir, d'on la traiem la força per educar? Doncs, què ens confereix? Autoritat. Autoritat, no autoritarisme, sinó l'autoritat, confiança. Què ens fa que els nens i nenes, que els fills i filles ens vegin com algun adult centrat i assenyat, lúcid i de confiança? No? Això seria l'autoritat, seria això, autoritat amb algú que és com ha de ser, que és un adult de fiar, de refiar. Què fa que inspirem aquesta confiança? Doncs mireu, primerament, ho he dit abans, la nostra forma de ser pares i mares té molt a veure amb la nostra forma de ser fills i filles i de com ens hem sentit sent fills i filles. Un alumne que va assistir a un curs nostre, i això ho posem al final del llibre, després de parlar, doncs, de dedicar unes quantes sessions a veure la petjada familiar i com érem nosaltres com a pares a resultes de com havíem viscut la nostra condició de fills, ens va dir, ara no sé si el que caldria és escoles de pares o escoles de fills, deia. Diu, perquè jo aquí crec que no he après a ser un bon pare, crec que he après a ser un fill que es mira els seus pares d'una altra manera molt diferent a quan va venir. Això ens ho deia després, d'acabar una escola de pares. Diu, i el que m'he donat és que al mirar-me diferent als meus pares de com els mirava abans, això m'ha facilitat tenir més força davant dels meus fills com a pare. És a dir, quan com a fill em posiciono en una mirada agraïda, adulta, que surto de la queixa i del lament, això em revesteix d'autoritat, em confereix autoritat. Perquè si no és com que estic dient als fills que només hem tingut uns pares perfectes, podem ser perfectes, o pot anar bé, si no tot ha d'anar malament, i per tant jo tampoc soc perfecta, per tant tot anirà malament. Perquè no feu creure als vostres fills, ja us ho dic ara, us ho recomano, que si els vostres pares ho han fet fatal, que vosaltres ho fareu perfecte. Perquè no s'ho creuen, perquè diuen aquest de què ho farà tan bé si resulta que el model que ha tingut diu que és horrorós. No, no s'ho traguen de cap manera, això. A més, això està comprovat. Feu la prova, jo faig la prova en tallers, no funciona. O sigui, quan algú et diu, els meus pares ho han fet molt malament, però jo amb tu ho faré molt bé. El fill diu, sí, home, que t'ho creus, no? Sí, en canvi, els meus pares ho han fet com han pogut i tan bé com han pogut, i si no han fet més bé per coses que no els he permès fer-ho més bé, i jo faré igual. Faré també... Ah, això ja et fa sentir d'una altra manera, més en l'honestedat. Per ser un bon pare o una bona mare, doncs, sembla que cal ser un bon fill o una bona filla, però clar, què vol dir un bon fill o una bona filla? Perquè fixeu-vos, no és un fill bo, és un bon fill. Un fill bo seria un fill que ho fa tot per acontentar els seus pares i que fa el que els seus pares esperen d'ell o d'ella. I a més seria un fill fins i tot que idealitza els seus pares. Els veu, o sigui, és allò que no veu la realitat tampoc, per dir-ho així, no? En canvi, un bon fill és el que, malgrat sigui com sigui la realitat, arriba un moment que es deixa d'històries i decideix fer alguna cosa bona, útil o positiva amb allò que els seus pares li han donat, encara que
Encara que allò no fos exactament el que ell volia, o el que ell desitjava, o el que a ell més li va agradar. Està clara la diferència entre un fill bo i un bon fill? L'altre dia em deia una noieta, és que la meva mare no li agrada gens que això ho faci diferent de com ho fa ella. S'enfada tant i clar, jo no puc ser tan neuròtica amb això com és ella. Perquè és que ella li agafen unes neures que pateix i s'ho passa molt malament i clar, ella vol que jo, com jo he de patir així, no? Jo li deia, tu digue-li a la teva mare, mira mama, com que veig que això a tu et fa patir molt, a mi m'agradaria fer-ho una mica diferent, si pot ser, per patir menys, però no et preocupis perquè això potser ho faré diferent, però hi ha tantes altres coses teves que les faré com tu perquè m'agraden de tu i ni dius una, mira, i a més les porto amb mi, moltes altres coses les porto amb mi. I a més estic contenta que estic pensant que fins i tot si tu veus que jo no pateixo tant, estaràs contenta tu i tot. Clar, dius això a la mare, te la poses a la butxaca. Clar, vull dir, perquè li dius des de l'amor, li dius des del reconeixement. No li dius ets una neuròtica i no vull ser com tu, no? Sinó que li dius, com que tu pateixes tant i això et fa patir tant, jo si ho puc fer diferent millor, i si puc tenir menys neures amb això, que no és el mateix dir menys neures que tu ets neuròtica, canvia molt. I llavors dic, però no et preocupis que hi ha 1.500 coses teves que les porto dins, les porto al cor, les porto amb mi, que ets un referent i que cada dia en descobreixo de noves que sí que vull seguir. Ja està. S'ha acabat, diu, ah, doncs ho provaré, no? Em deia. Doncs és així, és a dir, això és el bon fill pot fer coses diferents, però les fa des d'aquesta actitud de reconeixement i de respecte. No? Bé, per tant, què ens dona? Tornem a la pregunta inicial, què ens dona la força per educar? Doncs poder mirar les dificultats o el que ha estat ingrat de la relació amb els nostres pares, que pot ser que n'hi hagi moltes, i jo treballo en col·lectius on n'hi ha moltes de coses d'aquestes, treballo en cases d'acollida d'infants i adolescents, on us podeu imaginar el que hi ha de difícil i ingrat de la relació amb els pares, de moment que estan en cases d'acollides, en centres de menors, etcètera, etcètera. Poder-ho mirar amb emocions adultes, que vol dir sortint d'aquella emoció primària que ens manté en el drama, que ens manté en la queixa, que ens manté en el patiment i en la desesperança. Veure'ls en la seva dimensió d'éssers humans i comprendre les seves adversitats, les seves circumstàncies, les seves limitacions. Com les nostres adversitats, les nostres circumstàncies, les nostres limitacions. Perquè a mesura que van passant el temps, i això us ho dic jo, que ja tinc els fills grandets, els tinc, Déu-n'hi-do ja, els tinc de 21 i 25 anys, i jo ja me n'adono també de coses que potser m'hauria agradat fer diferent i de coses que ara sé i que abans no sabia i de moments de la meva vida en què no he tingut la mateixa energia ni les mateixes piles ni la mateixa força i per tant em vaig reconeixent també les meves limitacions i però també reconec l'impuls amorós que m'ha mogut i quan aquest impuls ha estat més interceptat i quan ha estat més clar i ha fluït més bé i per tant també en els meus pares i per tant també amb tots els que són pares i mares. Ser capaços d'agrair-los tot allò bo que hem rebut, encara que sigui poc, encara que només sigui la vida, i quan dic només la vida, Déu-n'hi-do, perquè és tot, perquè si no estaríem aquí. Clar, si algú no vol ser aquí, ja estem amb allò. Llavors ja com podem tenir força per educar els fills? Si la primera ja falla la primera, no? Ja, si no tenim ganes de viure, ja em direu, la força per educar, ja està. Però si tenim ganes de viure, ens agrada la vida, estem aquí perquè els nostres pares ens van tenir. Llavors, i en alguna mesura, també allò no tan bo o no tant del nostre gust, ja que també allò que no és tan bo o tant del nostre gust, també ens ha fet persones, també ha forjat la nostra fortalesa interior o l'hauria de forjar, hauria de servir per forjar-la, i la nostra humanitat. Allò que no ens ha agradat o que no ha estat tan bé, en el pitjor dels casos, el patiment ens pot humanitzar. No legitimo el patiment, ni el maltracte, ni res, en absolut. Treballo perquè els pares eduquem els nostres fills amb un amor saludable, i amb un amor que respectuós i dignificant per tots. Però m'ho miro un passat, quan ja hi ha hagut danys, quan ja hi ha hagut patiment fet, doncs, què en podem treure d'això que ens humanitzi, que ens ajudi a entendre el patiment d'altres? Perquè això és fer alguna cosa bona amb algú que ens ha danyat. I no quedar-se enfadats per sempre amb allò que ens ha danyat. Reconèixer allò que ha sigut tal com ha sigut davant dels nostres fills,
amb un bri de tendresa, com dèiem, el bàlsam de la tendresa i la humilitat. En el llibre dediquem un capítol en això, no? En quan un pot revestir de tendresa i d'humilitat les coses dures, és com que alguna cosa es desencalla, algun nus es desfà. A vegades es desfan nusos emocionals profuns. I, evidentment, comprometre'ns amb la pròpia felicitat. Això també ens dona força per educar. Mireu, això alleuja molt els fills. Si tot el dia estem pendents de la seva o de la seva vida, els hi posem un pes molt gran. Si els hi diem que la nostra raó de viure són ells, els hi posem un pes molt gran. Si en canvi els hi diem que també ens agrada la nostra vida i que també el que fem ho fem per nosaltres, a més, que ho fem per ells i també per nosaltres, això els descarrega i els alleuja. Això és molt interessant. La meva mare sempre ens diu: estic molt contenta quan veniu i molt contenta quan marxeu. I a mi, i això, i abans quan els nens eren petits ens ho deia més, no? I llavors jo dic, és la millor de les quatre possibilitats. Perquè imagineu-vos que ens digués: estic molt trista quan veniu i molt trista quan marxeu. O que ens digués: estic molt contenta quan veniu i molt trista quan marxeu. Marxaríeu molt tristos. Nosaltres marxaríem tristos. O que ens digués: estic molt contenta quan, estic molt trista quan veniu i molt contenta quan marxeu. Home, no? Per tant, és fantàstic. És a dir, comprometre'ns amb la pròpia felicitat i tenir la pròpia vida. Jo també tinc la meva vida i també m'interessa. M'interesses tu i també m'intereso jo. M'interessa que siguis feliç i també m'interessa ser feliç. I no vic per tu, ets... És que no veus que jo vic només per tu, que tu ets tot per mi, que... Això és nefast. Això ens la treu tota i a ells els hi treu tota la força i els hi posa a ells un pes horrorós. A nosaltres ens treu força i a ells se'ls hi cau un plom a sobre. I brindar les alegries i conquestes als nostres, això també. És a dir, quan hi ha hagut algú que ho ha passat malament o que li ha costat molt una cosa, que en el fons puguem dir: i això va per tu, perquè potser ho haguessis volgut fer així i no vas poder, o això que t'alegri a tu, que vas patir tant, o que t'ho vas passar tan malament, o aquesta alegria per tots els que vau passar tristeses i per tot el que hi va haver de difícil, sapigueu que ara tenim alegries ja. Que per fi estem somrient, i somrient per tots els que no vau somriure i per tots els que vau tenir el que sigui, addiccions, dificultats, és a dir, aquí ja hi ha somriures nets i purs en aquesta casa, en aquesta família, somriures a la vida. Aquí torna a haver somriure a la vida i aquest somriure, una part d'ell va destinat a vosaltres, us el brindem, girar-se enrere a brindar-los la flor, aixecar la copa i va per vosaltres, inclús pels que ho van fer pitjor. I els que menys ens van agradar, que si haguessin tingut l'oportunitat, tant de bo haguessin pogut somriure també. Nosaltres que hem pogut, ho hem aprofitat i us ho brindem. Això també dona força per educar. I evidentment, valors que donen força per educar. L'honestedat, ser qui som. És a dir, mostrar la nostra veritat, no ser un personatge, no ser una impostura. L'autenticitat natural. I també... precisa i concisa, o sigui, tampoc cal, quan dic hem d'expressar les emocions no vol dir donar-hi 30.000 revoltes, no, buscar les paraules precises per dir el que estem sentint i ja està, i ser nets i clars, ser aigua clara. La humilitat, volem ser pares perfectes, i què passa? Que com que no ho podem ser, no som pares. Renunciem a fer el que vol la perfecció, moltes vegades acaba sense fer res. És a dir, quan volem... Jo sóc molt perfeccionista, us ho diu una perfeccionista, això, una persona que no es conforma, que és exigent amb ella mateixa. Amb ella mateixa molt, en conseqüència també amb els altres, però amb qui més, amb mi mateixa. Aleshores, a mi em sembla que hem de ser competents, que hem de fer les coses el màxim de bé que puguem. Però quan vols fer quan no vols començar a fer les coses fins que les saps fer perfectes, en això em refereixo, o fins que les pots fer perfectes, no les fas mai. Has de començar amb la teva imperfecció i has de pensar que amb la teva imperfecció també avançaràs. I l'has de reconèixer, que ser pares i mares costa, que és difícil, que no sempre tenim totes les respostes, que no sempre les tenim de manera immediata, que no sempre tenim la que és adequada, però que malgrat tot assumim la responsabilitat d'educar amb una actitud conscient i de revisió constant, i amb allò que m'equivoqui, si puc, rectificaré. I si no, ho hauré fet molt amorosament i algun trauràs de positiu també si en saps, com jo n'he tret dels meus pares o de la meva història. La tendresa, que és el saber crear bellesa i mirar amb bons ulls la feblesa. L'altre dia llegia que el Martín Garzo deia que la tendresa és
atendre les necessitats de l'altre per la consciència profunda de que tots som immensament febles. Llavors, aquesta bellesa que palia i cuida i acaricia la feblesa, a mi em sembla sensacional. El saber, mai està de més una nota poètica, una paraula del cor, de debò que és un bàlsam perfecte per les relacions i per la maternitat i la paternitat. La fermesa, que malgrat la imperfecció, com us deia, assumim la responsabilitat d'educar d'una manera conscient, decidida i flexible, perquè revisem el que no està bé. I si m'equivoco, rectificaré. Si me'n dono compte que m'he equivocat, rectificaré. La coherència, que és la sintonia entre la lletra i la música, entre el que diem i el que fem. Sabeu que els nens, us ho he dit, es queden amb el que fem, no amb el que diem. La integritat, que és l'equilibri entre les nostres diferents dimensions. Que ni som emocionals només, ni som racionals només. Ni som només pràctics o som només poètics i sublims. És a dir, que sabem trobar un equilibri de forces, un equilibri de dimensions complementàries. Que el busquem, que estem buscant-lo, que estem en la seva cerca contínua. O la temprança, que em sembla una virtut que dona una força per educar immensa, que és aquella capacitat de callar temps. Abans de ferir, de debò, doneu la volta, busqueu un recurs, digueu, quan veig que estic a punt de ferir o de dir coses que m'empenedeixo, me'n vaig a l'habitació, desapareixo un moment, torno, em calmo, respiro, em rento la cara, faig una meditació breu, faig un anclatge de no sé què, cadascú amb la tècnica que tingui. Però hem de buscar tècniques personals per evitar ferir per sistema. No vull dir que no puguem ferir mai. He dit que som imperfectes i que hem de reconèixer la imperfecció i alguna vegada ferirem. Hi ha la història aquella tan bonica dels eriçons que, com que tenien fred, s'havien d'acostar i resulta que quan s'acostaven es punxaven. I llavors van decidir separar-se per no punxar-se, però tenien fred. I com que va venir la glaciació i feia més fred encara, doncs havien de seguir, encara tenien més fred i s'havien d'acostar més. I al final van decidir que per vèncer el fred s'acostarien i aprendrien a viure amb les petites ferides que la proximitat dels altres genera. I gràcies a això van sobreviure com a espècie, es diu. Bé, doncs abans de... És veritat que algun dia ferirem, perquè la proximitat ho té i no tots sempre estem perfectes, però no podem ferir sistemàticament. No podem estar dient qualsevol cosa i si fereixo ja demanaré perdó. I ja tornaré a demanar perdó. Home, no. Millor que aprenguem a callar temps. La confiança, que és el saber donar temps al temps i temps a la vida. Se'ns oblida a vegades que els nostres fills i filles estan en procés d'aprenentatge i nosaltres també. I hi ha coses que si no les fan bé la primera ja els diem m'has decebut, m'esperava una altra cosa de tu, no n'aprendràs mai, home, no n'aprendràs mai en 3 anys, o en 7, o en 8, o en 12, o en 14, és igual, o sigui, tota una vida per endavant. Però si hi ha coses que encara les estem aprenent nosaltres, hi ha coses que encara jo també em vaig així justa, doncs com hem de dir no m'ho esperava de tu, no en sabràs mai, no faràs mai res de bo, m'has decebut? Donem temps, ja et sortirà. Si no és aquesta, més endavant. Algun dia potser ho entendràs. Potser ara no entens el que t'estic dient. Potser ara no pots. Més endavant igual seràs més capaç. Potser no és el moment. Què sé jo? És, en fi, l'aprenentatge com un procés de llarg termini. I la sensibilitat. La sensibilitat per saber parlar i escoltar des del cor i amb el cor i saber percebre allò que és subtil i invisible. Com a resum, és que m'agrada molt, de ser una mica mags o fades també, això ens dona molta força per educar, és a dir, aquesta capacitat de tenir una mica de pols d'estrelles, que dic jo, per il·luminar nits fosques, o per transformar carbasses en carrosses, és a dir, i això està en contacte amb el nen, també interior, i amb la màgia, amb això invisible, és a dir, aquesta capacitat a vegades de dir una frase que es cola directament a dins i fa com si haguessis fet zoom, amb la vareta li haguessis fet algun encanteri a la persona. Això a vegades és
És aquella frase potent, és una frase potent, ser maca o fada, o és tenir una paraula justa en el moment just, i això ho hem de buscar, això ho hem d'entrenar i ho hem de... Per mi és un dels reptes més meravellosos que em sembla que té l'educació en aquest moment, és per on estic, l'educació emocional, evidentment, però l'educació en general també, el saber dir paraules que motiven, que activen, que encenen alguna cosa per dins, que il·luminen les penombres, que obren camí, que expandeixen, que toquen el cor, que... Crec que és el repte més un dels reptes més meravellosos que ens podem plantejar com a pares i mares. Aquell moment en què fem o diem alguna cosa que és com si amb una vareta els haguéssim posat una mica de pols d'estrelles per sobre. I alguna part de la vida se'ls il·lumina, alguna cosa que estava fosca s'encén, alguna cosa que estava aturada s'activa, alguna cosa que era desconfiança de sobte és tornar a enamorar-se de la vida, del futur, de la possibilitat. O sigui, crec que això ens fa moltíssima falta, ser una mica macs o fades. Amb els adolescents també tinc que necessiten un mac, posar un mac o una fada a la seva vida i tinc desenvolupat tot el que vol dir ser un mac o una fada per a un adolescent, però també per a un adult. També els adults necessitem un mac, macs i fades a la nostra vida i a la vegada ho hem de ser per altres persones. I pels nostres fills tenir una mica de... tot i que el mac o fada que dic de l'adolescent té un altre sentit i no som els pares exactament, però sí que els pares a vegades podem fer això, com si els toquéssim i els hi féssim un encanteri que els impulsa cap endavant.